Benvingudes i benvinguts a una entrevista més. Recordeu que són les entrevistes de la 5a dècada d'estudis de l'ENS sobre relleu generacional, joventut i associacionisme cultural, que estem entrevistant a diferents persones expertes en la temàtica o persones que estiguin directament vinculades en el món juvenil o en el món de l'associacionisme cultural. Avui tenim el gust de comptar amb la Laia Giral, que ella està molt motivada per la recerca i el coneixement de la cultura i a la contribució de la millora social. És biomèdica i tècnic de laboratori d'anatomia patològica, per tant, veu de moltes corrents diferents. Les seves inquietuds socials també l'han fet apassionada de l'educació en el lleure, de la promoció cultural, popular i de la música i el teatre. Ara mateix té 27 anys, va néixer a Manresa i la seva vida associativa comença des de ben petitona, ja que els seus pares formaven part i, per tant, és part de la seva herència vital. Podem dir que va néixer ballant sardanes al grup sardanista dintre del bosc de Manresa i una miqueta més gran va iniciar-se en el món dels gegants de la colla Geganters i Grallers de la mateixa ciutat i a posteriori va tocar la gralla en la mateixa entitat. A mesura que va anar creixent, va participar en altres entitats de cultura popular, com pot ser la Xàldiga, si ho dic malament em corregeixes, de Manresa i els Gegants Bojos de Solsona, i com a monitora de capgrossos de l'agrupació de colles geganteres de Catalunya. També, seguint els passos dels seus pares, està a dues entitats de teatre amateur, Farsans Universals d'Arreu i d'Enlloc i la companyia Paranys. Finalment, en els últims anys, ha estat dedicant-se semiprofessionalment al món de la copla, ja que és intèrpret del tible. També ha escrit un parell de sardanes. Això és la introducció que tenia de tu. Si hi ha alguna cosa també rellevant o que hagi dit malament, doncs em pots corregir. I bon dia. Què tal? Com estàs, Laia? Bon dia, David. Bé, simplement afegir el que estic actualment. Actualment estic formant part de la Junta d'Ari Folk des del 2018, que l'Ivan Besora em va demanar d'entrar a la Junta. I això, vaig entrar a la Junta d'Ari Folk, primer de tot com a directora musical, ja que estava lligada al món de la copla, i uns anys més tard també vaig adquirir el càrrec de vocal de promoció. És fantàstic perquè has passat per moltes entitats diferents de la cultura popular, per tant tens una visió molt diferent, no?, de potser d'altres persones que han estat més en espais més concrets. Per tant, tindrem una perspectiva oberta avui. Sí, la veritat és que m'agrada tantes coses que sempre he volgut anar-ho provant una miqueta tot, però sí, és veritat que tenint en compte amb altra gent tinc una versió de la cultura popular una miqueta més transversal del que seria el normal, per dir-ho d'alguna manera. Perfecte, doncs comencem amb una pregunta molt genèrica, si et sembla bé, i és com veus la joventut actual en relació a la participació, no? La teva generació, no? Tu estàs com a la meitat de la joventut, diguem, la teva generació, potser gent més jove o gent una mica més gran, com la veus en el món de la participació i si penses que ha canviat en els últims anys i l'esteu transformant, la participació? Jo crec que hi ha una part de la societat jove que té moltes ganes de participar i d'involucrar-se en qualsevol tema, ja sigui de cultura, política o altres àmbits, i moltes vegades aquests joves que estem implicats en una banda o estem a 2 o 3 bandes a la vegada. I sí que trobo que potser hi ha una part de la població del jovent que no ha arribat a fer aquest pas d'involucrar-se en algun punt, en alguna entitat, en alguna associació, potser no perquè no vulguin, sinó per falta de coneixença de com involucrar-se o de que algú els anés a buscar i els digués «Ei, vosaltres també podeu involucrar-vos». Jo parlo més aviat de la part de cultura popular, que és el que jo domino, entre cometes, però crec que això també passa amb la resta d'àmbits, que és molt fàcil dir que falta jovent, que el jovent no s'involucra, però ningú els va a buscar. No se'ls diu, ei, vine cap aquí. Perfecte, després seguirem estirant una miqueta d'aquest cicle, de què vol dir anar a buscar els joves i de què vol dir el jove multiassociat, no? Que també és un perfil que tu has dit, però ara mateix també m'agradaria saber com veus el món associatiu i si creus que Catalunya té una bona salut associativa amb un focus més general i sobretot en el món de l'associacionisme cultural, com el veus i què penses que passarà en el seu futur? Jo sempre he pensat que Catalunya té un punt molt fort, que són les associacions i les
les entitats, és a dir, la xarxa associativa que tenim. Sí que és cert que penso que des de les institucions no s'està cuidant el que s'hauria de cuidar i que això s'ha notat moltíssim amb la pandèmia. El fet de que ara ja haguem passat una pandèmia, jo crec que la salut de les associacions s'ha vist molt afectada també. No s'han pogut fer tots els actes que normalment es feien, per tant la gent no s'ha pogut reunir, vulguis o no, això fa que es vagi perdent una miqueta el caliu, que és l'associacionisme, que és fer grup, fer pinya, per fer una activitat o una altra, és igual, però és aquest, és el conjunt de persones per arribar a un objectiu. Llavors, com serà el futur? Home, jo espero que continuem sent un pilar fonamental en la cultura catalana, en la societat catalana, però sí que és cert que necessitem un recolzament des de dalt, encara que les associacions es facin des de baix, vulguis o no, la part econòmica moltes vegades ens ve des d'institucions, a través de subvencions i per què no, a través de lleis que ens protegeixi. Perfecte. Mira, estic una mica el xiclet d'aquesta pregunta perquè relacionat amb altres entrevistes que ja hem fet amb el passat, com veus que ha afectat la Covid, no? Amb això, dius que potser ha afectat negativament. Creus que en aquest retorn que hem tingut des de fa poquet a places al carrer, a poder-nos retrobar, creus que ha tingut un gran efecte? Creus que la gent ha deixat d'anar-hi o, pel contrari, ha fet un efecte crida? Jo crec que depèn de l'entitat i de l'associació en concret. Sí que és veritat que nosaltres, per exemple, ho hem viscut des de l'Alguer, des de la Plec Internacional, que hi va haver una participació molt gran perquè la gent tenia moltes ganes de sortir a plaça i de tornar a treure gegants, ballar sardanes, ballar amb els esbarts. Per tant, aquestes són les entitats que potser han aconseguit mantenir el caliu durant tota la pandèmia. Però sí que és veritat que, per altra banda, hi ha entitats que no han sabut mantenir aquest caliu, per tant, ara van amb una falta de gent bastant important. Jo crec que el Covid tenim aquestes dues vessants dins de les entitats culturals de cultura popular. Una banda és aquesta, les ganes que ha fet que tots tornem a sortir a plaça, però per l'altra banda hem perdut gent pel camí, gent que sempre hi havia estat o que venia per això, per amistats, per fer pel grup i no tant pel fet de portar el gegant, per ballar sardanes o l'activitat en concret, que han anat perdent aquest caliu i ara ja els hi costa més, els hi fa més mandra, han adquirit nous hobbies, nous hàbits, que fa que no vinguin tant a les entitats. Amb altra gent també el que deien és que segueix havent gent espantada, no? Una mica amb el Covid i que també li fa por a aquestes concentracions també i aquest intercanvi amb altra gent. Però per l'altra banda potser hi ha altra gent que té com més ganes de sortir i potser la cultura popular pot ser un resguard, no? Per aquesta gent que abans no hi era i que potser ara es pot dir, ei, doncs va, veniu i anem a fer una activitat conjunta. Sí, podria ser. Jo en el meu cas no ho he viscut. Vull dir, no he vist, des de les meves entitats no he viscut aquest fet de gent nova que mai havia vingut en la cultura popular, que ara per escapar-se o per trobar una altra nova forma de lleure vingui a la cultura popular. Però jo crec que sí que, evidentment, que ja són moltes casuístiques, són moltes persones a Catalunya i al món i que pot passar en algun cas. Perfecte. Doncs, llavors, quina penses que és la relació entre el món associatiu i la joventut? Creus que les persones se senten còmodes amb aquesta forma de participar, no? Perquè hi ha moltes formes, una de la qual és l'associacionisme. Com ho veus tu? Clar, jo amb els joves que jo he tingut contacte, amb els que hem fet alguna cosa, sempre hem estat molt còmodes al fet d'organitzar-nos, repartir-nos les tasques, ara tu fas això, ara tu fas allò. Per tant, que és una miqueta el nucli de l'associacionisme. En el meu cas, sí, no penso que no estiguem còmodes. Evidentment, hi ha moltes maneres de pensar, hi ha moltes formes de fer i el que a mi em va bé, a la persona del meu costat, no li pot anar bé. Que cal mirar de canviar alguna miqueta el sistema de que sempre hi hagin els mateixos a les directives de l'associacionisme? Potser sí, potser seria un
un punt a tenir en compte perquè els joves puguem acabar de sentir-nos i fer-nos nostres les associacions. El fet de si ens sentim còmodes amb l'associacionisme o no, jo penso que depèn de la persona i depèn de l'àmbit i de com estigui formada l'associació concreta. Perfecte. Llavors, això no ho hem tractat encara. Creus que hi ha una segmentació associativa? Vull dir, associacions de joves, associacions familiars i associacions de persones grans. És una realitat dintre del món associatiu cultural, que potser és com més transversal que en altres sectors. Creus que els grups també es segmenten dintre de les entitats? Com ho veus? Jo penso que és una cosa que no es pot dominar. És a dir, evidentment, jo com a persona de 27 anys potser tindré més feeling com una persona de 30 o amb una de 25 que amb una persona de 60. Llavors, al final, com que és molt social el món associatiu, t'acabes ajuntant amb les persones que tu et sents més còmode i que tens més aficions i més punts de vista en comú. Per tant, jo penso que és normal que hi hagi grups dins de les associacions dividides per edats o per hobbies. Per altra banda, penso que també és molt important que hi hagi una transgeneracionalitat dins de les associacions, sobretot amb aquestes associacions que són per totes les edats, com serien les culturals, perquè et dona diferents punts de vista de la mateixa associació. Jo sempre ho he dit, per exemple, en el grup de teatre de Paranys, jo faig teatre, jo soc de les més joves, i faig teatre amb gent de 50 anys, 60, 30, 40, i amb tots tinc molt bon feeling, estic molt còmoda i és una altra família per mi. Llavors, per molt que siguin edats diferents, sí que he dit que és més fàcil lligar amb una persona més propera de la teva edat, però no és un hàndicap. Vull dir, tu pots relacionar-te amb persones més grans, més joves, i al final, mentre tinguis el respecte, les mateixes aficions, una miqueta d'entesa i tal, és molt fàcil poder arribar a fer una associació tots plegats. Creus per això que hi ha tipologies de cultura popular que atreuen més a segons quins segments d'edat, que poden atreure més a persones de diferents edats? Que això es nota o no? Sí, per la mateixa activitat, evidentment una persona de 70 anys potser no et podrà aixecar un gegant de 60 quilos o 70 quilos. En canvi, una persona de 20 anys te l'aixecarà, te'l farà ballar i t'hi farà el que voldrà. O una persona de 10 anys, un nen de 10 anys, els gegants grans no te'ls pot agafar, o segons quin foc no te'l pot tirar. Pujar dalt d'un castell és una activitat supertransversal, perquè necessites edats petites perquè pugin a dalt en xanetes i necessites gent més gran per poder fer la bona pinya i per poder mantenir l'estructura del castell, els diferents pisos. Que al final tots tenim el nostre lloc, tots podem tenir la nostra posició dins de l'associació. Sí que és veritat que dins de la cultura popular, per exemple, hi ha les sardanes que últimament estan molt estigmatitzats per gent gran. Però bé, per sota estava entrant una colla de joves, jo vaig entrar a la cultura popular a través de les sardanes, però sobretot estan en l'àmbit de competició de la sardana. Potser no els veiem tant en els aplecs, en les ballades generals, sinó que els veus que ens iniciem més amb el tema competició. I ara, sobretot, hi ha molt músic jove dins del món de la sardana. També en altres entrevistes han comentat que és cíclic, no? Que doncs, fa uns anys els dimonis van pujar moltíssim, no? I ara potser entra gent a la sardana competitiva i que el món associatiu també és cíclic i que també anem recuperant coses que s'han anat perdent. Jo penso que és normal. Al final acaben sent modes. Vull dir, abans de la pandèmia estaven en auge els castellers. Ara potser vindrà un altre àmbit, perquè els castells amb la pandèmia no poden, fins ara no han pogut començar a reprendre la seva activitat, però al final són cicles. En el món de la sardana, per exemple, quan els meus pares ballaven, els músics de cobla eren gent molt gran, hi havia jovent que entrava a ballar sardanes i ara hem girat la truita.
els balladors potser són els més grans i els joves estem en la música, en la copla. Però sí, jo crec que sí, que tot és cíclic. Perfecte. I llavors, agafant també una mica aquesta corrent, creus que existeixen rols de poder dintre del món associatiu? Creus que això impedeix que, el que deies abans, no? Que hi ha moltes juntes que s'estan com perpetuant des de fa molt de temps. Creus que té un rol important aquests rols de poder dintre de les entitats? Sí, evidentment que hi ha poder i que hi ha persones que s'agafen en aquest poder i s'ho tenen seu, i que per això és important poder fer aquestes renovacions de junta. Al final, una junta és una junta directiva, és un grup de persones que decideixen què fer amb l'entitat. Poden haver juntes directives que són molt restrictives, que només la junta directiva pot tenir l'opinió i la presa de decisions, que evidentment sempre hi ha l'assemblea darrere, però depèn de com tinguin els estatuts de les associacions, pot ser molt acotat l'acció de l'assemblea, i per l'altra banda hi poden haver entitats que siguin molt assembleàries, que tinguin l'opció de que sí, hi ha la junta directiva, però que realment les decisions es prenguin entre totes les persones que formen l'entitat. Llavors, en aquell cas que les associacions tinguin una junta directiva que són qui realment prenen únicament les decisions, sí que és veritat que és un poder. Llavors, al final, el president, presidenta o els membres de junta poden tenir aquest poder i poden no voler-lo deixar a altres persones, perquè s'ho veuen molt seu. I jo penso que és un hàndicap que hi ha en algunes entitats que la junta potser porta 40 anys, 30 anys en les mateixes persones, que ha renovat 1, 2 càrrecs com a molt i que no volen fer aquest relleu generacional o no cal ni que sigui generacional, que sigui amb noves visions, amb noves persones que estiguin entrant a l'entitat. I això fa que, per mi, personalment, penso que s'encalli una entitat que no evolucioni, que sempre es quedi al mateix lloc. I jo sí que he sentit a vegades persones dir jo soc president d'aquesta entitat perquè m'agrada, ok, però perquè queda bé el currículum. Home, per mi no és ser president d'una entitat perquè quedi bé el currículum, sinó perquè realment vols treballar per aquella entitat i vols ajudar-la a tirar endavant. Perdona, que se m'estava acabant la bateria, llavors l'he hagut de carregar. Llavors, quins consells o què penses tu que podríem fer per poder millorar l'acció democràtica de les entitats, que has dit, les renovacions de juntes? Tu, amb les entitats que has estat, quines bones pràctiques has pogut veure perquè això pugui passar, si n'has vist, Sí. Per exemple, jo, en l'agrupació dels geganters de Catalunya, en la federació, tenen per mi una bona pràctica que és que han de renovar la meitat de la Junta. A la següent legislatura es renova la meitat de la Junta i és com algo obligatori o recomanable. També en l'ANTIOF, el Comitè Internacional Organitzador de Festivals Internacionals d'aquí a Espanya, també hi ha la mateixa norma, que cada 2 anys s'ha de renovar la meitat dels càrrecs de junta. Potser cada 2 anys és molt fragmentat, però potser cada legislatura de 4 anys haver de canviar com a mínim la meitat de junta seria una bona manera de que sempre s'anés rodant els càrrecs i que no quedés una persona enquistada en la junta directiva i que, mira, si una vegada surt malament la junta, doncs saps que només hi ha 4 anys d'aquelles persones i els següents 4 anys potser ja hi haurà una persona més afí a tu. Perquè al final, si la junta no és afí a tu, moltes vegades fa que tu també diguis, bueno, ja estic fart, faig un pas al costat i me'n vaig a buscar un altre hobby o una altra entitat on poder participar. Perfecte. Llavors, per poder solucionar tot això, hem parlat també de l'administració pública amb preguntes anteriors. Hem parlat de les entitats. Quins deures creus que hem de fer a la societat per poder millorar el relleu de juntes, la transparència, la democràcia?
introduir joves des de, sobretot, 3 punts, que és les entitats públiques, les associacions i les persones joves. No? Si vols, podem començar per les administracions públiques, que és el que has començat a explicar abans. Bé, jo penso que les administracions públiques tenen el deure de guaitar com està la salut associativa i, sobretot, d'ajudar aquelles associacions i entitats amb tema econòmic. Ells són els que realment tenen els diners, vull dir, les entitats som sense ànim de lucre, per tant, sempre anem amb l'últim cèntim que podem i recollint diners per allà on sigui, però sí que és un punt molt important que ells podrien ajudar amb les associacions. També què es podria fer en el cas dels ajuntaments i de diputacions, que potser són el que és més local, més del dia a dia de les entitats. Jo m'he trobat amb alguna entitat que la subvenció que em donen no puc ni cobrir els impostos que haig de pagar, perquè tens un local en propietat, llavors, per molt que a mi em donguis uns diners i jo te'ls torni a donar a tu directament, no em serveixen de res, no puc fer res amb això. Per tant, també a nivell local, els ajuntaments, que són els que ens tenen dia a dia, incentivar no sé quines normes, quines lleis, perquè no en tinc ni idea, però mirar que això no passi, que si realment em dones una subvenció, em dones uns diners que jo els pugui utilitzar per la meva activitat i no per tornar-te'ls a tu. I també a l'hora de fer les festes majors i diferents actes de la ciutat, poble, tenir en compte les entitats, que això molts ajuntaments ja ho fan, però sobretot escoltar les entitats i escoltar si tenen noves propostes, doncs donar un cop de mà a tirar endavant aquesta nova proposta que t'estan plantejant des de l'entitat, perquè al final noves propostes són noves idees, és més fàcil que hagi vingut d'una persona jove, és més fàcil que puguem continuar la vida associativa o la vida d'aquella entitat a més anys, que no pas si sempre estem fent el mateix. Perfecte. Llavors, des del món de les entitats, quin penses que són els deures que queda per fer per generar, a part de les renovacions, de juntes que has dit, que poden ser cada 4 anys o cada 2 anys i aquests mecanismes, quins deures tenen les entitats per poder generar això, més democràcia, que la gent jove també s'involucri més? Jo penso que és allò que dèiem, d'anar a buscar el jovent. Ja ho vaig comentar en el documental que vam fer de l'ENS sobre la joventut. Jo penso que és molt important que des de Junta no digui únicament dir qui vulgui que s'apunti i ja farem alguna cosa. No. Ei, fulanito de tal, vols venir a ajudar-nos a organitzar aquesta activitat? Va, vine a prova només aquesta activitat i a veure com ho veus, com d'això. Que li ha molat organitzar aquesta activitat. Què et sembla si a partir d'ara vens com a vocal de joventut, m'invento, de joventut dins la Junta, o què vols? Vols proposar tu, vols organitzar una nova activitat que estem fent? És més anar a buscar la persona i fer-li un seguiment, no dir, bueno, qui vulgui que s'apunti. I sobretot, si un jove té alguna idea, et proposa fer alguna cosa, escoltar-ho, no menysprear la idea perquè no sigui el que tu penses i, al mínim que sigui possible, si és una idea factible i una idea que s'encaixa dins l'ideari de l'entitat o de l'associació, doncs intentar-la dur a terme. O com a mínim portar-la a l'assemblea i que l'assemblea es debati. Que no únicament es quedi a la Junta no ens interessa, per tant, passem d'aquesta persona i ja està, sinó que la resta de socis i sòcies dins de l'assemblea puguin tenir una mica d'opinió i puguin també recolzar els joves que estan pujant. O sigui, demana també una mica de proactivitat, no? Des de les entitats, que no siguin aquelles que esperen a que vinguin, sinó fer una mica de push, no? I potser anar a les escoles o a la paradeta d'on ser actiu per agafar persones i que siguin escoltades.
Sí, bueno, de fet serien com dues vessants. Les persones noves que entrarien en una entitat és això, anem a escoles, anem a la paradeta de Sant Jordi, doncs fem atractiva la paradeta de Sant Jordi amb la nostra activitat perquè ens fem visibles i puguem atreure a persones noves, però per l'altra banda és el que deia, de les persones que ja estan dins l'entitat, aquell dansaire de sardanes, aquella persona que està tocant la gralla, aquella persona que està portant el gegant, que només està fent això, dir-li, ei, vols venir a organitzar alguna cosa? Vols entrar també en la part més organitzativa, sense entrar directament a Junta? Primer prova organitzar una sola activitat. Si li agrada, des de la Junta es veu que és factible, és de compatibilitat i afinitat amb la Junta, per què no l'any a sobre entrar a la Junta o a la següent candidatura? Fantàstic, doncs queda claríssim, la veritat. I des de la part de joventut, què penses? Penses que falta alguna cosa? Animaries a fer alguna cosa? Jo penso que a nivell de joventut, socialment, hem de deixar els estigmes a part ja d'una vegada. Jo mateixa, des de petita, m'he sentit a dir què vas a fer els dissabtes a ballar sardanes? Quina mandra, però si això és de gent gran. No. Oi que a tu t'agrada anar a jugar a futbol? A mi no m'agrada anar a jugar a futbol. Jo prefereixo anar a ballar sardanes o prefereixo anar a agafar un gegant en comptes d'anar a pujar una muntanya. Al final, són hobbies que cada un de nosaltres hem de tenir. Per tant, a nivell de joventut, els joves mateixos hem de fer aquesta educació, aquesta sensibilització a la resta de joves que hi ha en la societat de que, per què no, en comptes de fer el lleure d'anar al gimnàs, no me'n vaig a agafar un gegant, que al final també estic fent esport, o me'n vaig a pujar un castell, que també necessites estar fent esport. I al final són gustos que cadascun hem de tenir, que no ens hem d'estigmatitzar per això. Perfecte. I jo per acabar, m'agradaria també preguntar-te si hi ha alguna bona pràctica que no hem explicat encara, que d'alguna de les entitats, que vulguis explicar o ja ho hem dit tot? Jo crec que jo, en el meu cas, he tingut la sort que amb totes les entitats que he estat, i fins al moment, se m'ha escoltat bastant i he pogut aportar el meu granet de sorra dins de l'entitat, i això penso que és una molt bona pràctica, que les juntes hagin sapigut escoltar la veu d'una persona jove. Jo vaig entrar dins de la Junta amb 18 anys. És veritat, amb 18 anys, amb persones que dins de la mateixa Junta que jo estava en tenien 60 anys, clar, és una diferència generacional molt gran. I en cap moment aquesta persona de 60 anys em va dir endavant, què dius, loca? Al contrari, em va estar recolzant, potser és dels que em va recolzar més, per dir-ho d'alguna manera, dins de la Junta. I a mesura que he anat estant en diferents juntes o en diferents entitats, això també m'ha anat passant. Ara, actualment, a Medifolk, l'Ivan, que és el president, sempre que ens està dient és qualsevol idea, digueu-ho, intentem tirar-la endavant, no us la calleu. Vull dir que jo crec que això és una molt bona pràctica i que ho hauríem de fer tots i totes en qualsevol àmbit de les entitats o de la nostra vida. Perfecte. Doncs per mi tot resolt. Si vols afegir alguna cosa més, si no, la donarem per tancada. No, ara mateix per mi això és tot. Animar a tothom qui vulgui participar a les entitats, que no tingui por de demanar, de provar-ho, d'entrar a dins d'una entitat, que és la manera de ser-hi, i que si no t'agrada una entitat no passa res. N'hi ha 30.000 dins de Catalunya per anar provant on és el teu lloc. Perfecte, doncs moltes gràcies, Laia Giral, per compartir aquesta estoneta amb nosaltres. Agrair també a l'ENS la confiança i recordar que el vídeo està lligat a la 5a beca d'estudis sobre relleu generacional, joventut i associacionisme cultural. Ens veiem a les places i als carrers, que és on ens trobem amb la cultura popular. Exacte. Ens anem veient per les places i carrers. Perfecte, moltes gràcies.